saps que més o menys el que apareix allà dins és correcte. No? Per tant, és un molt bon exemple també de que aquesta dinàmica entre el local i el global està quedant completament superada per uns canvis tecnològics impensables. Això era impensable fa un mes, no fa un mes. Però bueno, aquí teniu Obama, parlant en maltès o parlant en català. Doncs bé, agrair la presència de Vicent Pertal de Local Web. I bé, doncs avui comencem amb el tema del pla director i per tant doncs descarro que sigui un èxit de participació també. Gràcies per bé.